Contem històries de dones d'ací. Un llibre escrit per Rosa Roig i il·lustrat per Manola Roig de Vincle Editorial. Contingut adaptat per a la Setmana de la Igualtat de l'Ajuntament de Benifaió. Ascensió en Xirivella Marín. València, 1894, Ciutat de Mèxic, 1980. Obrim portes, trencant murs. Això era i no era una professió molt masculina que un bon dia va deixar de ser-ho. L'any 1922, una dona es va inscriure en el Col·legi d'Advocats i va ser la primera en exercir la professió. Passà en València i la determinació d'Ascensió acabà per obrir la porta de la professió a les dones. Una valenciana va ser la primera, però no estava sola. Era el temps de la Segona República. Temps de canvis i esperances amb noves lleis a favor de les dones que s'havien de conèixer i Ascensió, que era eloqüent i incansable, les explicant tants llocs com va poder.